què? Com va tot això? Malament. Tot i que el programa especial tira endavant, nosaltres no tenim més remei que quedar-nos a casa. Ja tens raó, ja. Jo també m'avorreixo. Però vaja, tu sempre treballes molt. No t'anirà gens malament descansar una mica. Ja ho pots ben dir. No tens un nebot? Kikumaru es diu, oi? Fins ara no has tingut gaire temps per jugar amb ell. Sí, tens raó. Però... si el president vol que les coses continuïn així, els follets negres ens acabarem dispersant i tot acabarà malament. No ho diguis, això. Ni la nau ni els follets negres no són les seves joguines! Els follets negres han de ser els reis del mal per sempre! Ei, què tens intenció de fer, follet mecànic? Sí, també pel bé d'aquest nen. Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò, lluitaré sense parar i me'n sortiré. La increïble brigada Shenzhen! M'agrada aquesta noia, l'he de conquistar. Quan s'ha girat m'ha mirat, m'ha arribat al cor. Me n'he ben enamorat sense adonar-me'n. Ha anat així de debò, ha estat molt sobtat. Tens una mirada misteriosa, bonica. Ha estat una trobada increïble, sembla feta per mi. És tan agradable, tan dolça i tan bonica, que m'ha deixat sense alè. Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò. M'agradaria que sabés que l'estimo. Demà li hauré de dir, hauré d'arribar fins al final. Per primera vegada a la vida em bull el cor. L'última lluita del follet mecànic! No hauries de fer servir l'espasa en un lloc on et pugui veure algú. Qui ets? Noia ninja! T'he de dir una cosa. Una cosa sobre el meu pare? No t'has d'amoïnar per ell. Em preocupen més els moviments d'un dels 4 follets grans. Concretament, els del follet mecànic. Els moviments del follet mecànic. És un dels que es va revelar. Exacte. El que el follet negre va derrotar l'altre dia, juntament amb el follet daurat. Sembla que n'està preparant alguna des de casa seva. La veritat és que és el més dolent dels 4 follets grans. Aquí tens un plànol de casa seva. Ah, gràcies. Vés amb molt de compte, sisplau. El follet mecànic. Escolta, Izami, una altra cosa. Que tinguis molta sort a l'examen de demà! És a 10 minuts a peu de l'estació de Granedo. És una zona d'oficines, o sigui cada dia està molt animada. Però de nit es converteix en una ciutat deserta i fantasma. Sí, un lloc molt adient per tenir-hi una base. No sé per què hi anem. Que tens por, potser, Toshi? Un bloc de pisos de luxe pels follets. Així estan ben comunicats. Prohibit el pas. Haurem d'entrar sense permís. Ens ajupirem per si hi hagués càmeres de vigilància. Voleu dir que fem ben fet? Jo crec que no, sincerament, nois. Que no hi viu ningú. Quin silenci més desagradable. Això és molt estrany. No és normal, nois. Què passa? Què vols dir, Soshi? És molt estrany, sí, senyor. Què trobes estrany? Mireu. Ah, Mireu les canonades. les canonades? Com és que una casa tan maca té les canonades a la vista? És veritat. Això ho trobes tan estrany, Soshi? Quan van fer l'obra es van oblidar de posar les canonades de l'aigua i les van posar després, senzillament. Què? Vols dir que els treballadors no se'n van recordar? Exacte. No ho sé. Doncs quina altra explicació hi trobeu?
Bé, una mica més. Ho heu sentit? Sí, un soroll. Encara resultarà que aquí hi ha vida. Un fantasma. No! Doncs què? El follet mecànic. Mireu, em sembla que hauríem de vigilar l'edifici durant uns dies. Sí, Una mica més, una mica més. Ara sabreu qui sóc, Shinzen Gumi. per què no tornem demà mateix? Sí, ens hem de mantenir alerta cada dia. Però a partir d'ara podríem venir amb bici. Si venim amb metro em gastaré tota la setmanada. Estaria bé que els herois justiciers els paguessin els desplaçaments. Fixeu-vos en els moviments, en la bellesa dels dibuixos. És un joc meravellós. Què és això? És una demostració d'un nou joc d'ordinador. Vinga, anem-ho a veure, nois. Per què hi vols anar? Perquè avui posen a la venda la lluita de la lobalina. Deu ser això. Ah, sí? La lluita de la lobalina? Molt bé! I has passat la quarta pantalla. Fantàstic, fantàstic! Passem a la següent. Creieu que passarà a la cinquena pantalla? Ho aconseguirà? Vinga, enmig de tanta excitació i tants nervis, comencem la pantalla final! Aquest noi és en Kikomaru. Toshi, per què no hi jugues tu? Què? També has vingut. Si aconsegueixes superar totes les pantalles et regalen el joc. Però és molt difícil, ningú no se n'ha sortit encara. Ara ho veurem. És en Kikomaru! Vinga, vinga, una mica més! Ànims, Kikomaru! Ho sento, ja gairebé havia superat totes les pantalles. Em sap greu, de debò, però tranquil, aquí tens el premi de consolació. Kikomaru, ha estat una llàstima. Una mica més i guanyes. Potser t'has posat una mica nerviós quan t'has adonat que et mirava. No, simplement n'he fallat. Voldràs jugar amb mi algun dia? Que insolent. Què? Aquí l'únic insolent ets tu! Toshi, no siguis criatura. Escolteu, nois, què us sembla si veniu a casa aquest vespre? Podem sopar i després jugar un parell de partides tots plegats. Tots plegats? A mi em sembla bé. Que bé! Però que bé! Jo... Avui cuina la vida l'Ainami! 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 Sí, vindré. Sí, puc. Adéu. T'esperarem! Creieu que vindrà? A mi em sembla que sí. Sí. Espera'm, Toshi! Aquesta postal és la que li han donat en Kikomaru. Kikomaru! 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 Espera'm, sisplau! Espera'm! Això és casa seva. No s'hi pot entrar, hauré de caminar ben ajupidet. El tretzè pis. Au, vinga, ascensor, baixa. En Kikomaru ha canviat. Ara comença a mostrar quins són els seus sentiments. S'ha posat molt content quan l'han convidat a sopar. Potser està molt trist perquè viu sol amb el seu oncle. Crec que ell i en Kei podrien ser bons amics. Sí, ell i en Kei. On és en Kei? Jo he dit de tornar a casa a peu perquè ell era aquí. Potser s'ha entretingut amb alguna cosa. Bé, com que va amb el tricicle ja ens atraparà. Oncle, aquesta nit aniré a... Oncle? Però què passa? Perdona'm, Kikomaru. Oncle!
Vivim un moment crucial, Kikomaru. Què vols dir? Per què has lligat en Kei? Què t'ha fet? En aquest moment crucial, es decidirà si els follets negres conqueriran el món o no. Conquerir el món? Em sembla que ha arribat l'hora que t'expliqui un secret. De què parles, oncle? Un secret? Els follets negres? Escolta, Kikomaru, aquesta és la meva aparença real. Sóc un dels 4 follets grans. El follet mecànic. Ara ja ho saps, Kikomaru. Sóc el follet mecànic. Ja puc portar l'amanida a taula, avi? Moltes gràcies. Bé, tot està a punt. Ja està tot fet. Toshi ha tornat a casa en Kei? Què? No tinc ni idea d'on pot ser. Caram. No et preocupis, en Kei és molt més valent que en Toshi. No has de patir per res. Ja són 2:15. És molt tard. Residència dels Hanaoka. Qui és? Digui? Izami. Oh, Kikomaru, Keia. Ja pots venir quan vulguis, tot i que en Kei encara no ha tornat. L'hem perdut de vista quan hem marxat. Bé. Que potser saps on és? No, esclar. Bé, és igual, no t'amoïnis, però vine ara tu. Adéu. Espera! En Kei! En Kei! Què? En Kei? En Kei? Què li passa, en Kei? Ai! Que saps on és, en Kei? Ei, Kikomaru! Què li ha passat, en Kei? Kikomaru! En Kei! En Kei! Què se n'ha fet, en Kei, Kikomaru? Ei, Kikomaru! Què li deu passar, a aquest? I en Kei? Que potser és amb en Kikomaru? Vinga, nois, anem a casa d'en Kikomaru. Ningú no sap on viu en Kikomaru. En Kei tampoc no ha aparegut. Tens el mapa que vam fer servir per trobar el bloc de pisos dels follets negres? Què? Sí que el tinc, però per què el vols? Els hem buscat pels llocs on fins ara ha aparegut en Kikomaru, oi? Sí. La botiga de queviures, el parc i la botiga de joguines. Jo l'he vist aquí. Aquí també. Jo l'he vist aquí. Jo aquí. I aquí. I aquí també. D'acord, i ara digue'm què en podem deduir de tot això. Si us hi fixeu bé, veureu que aquí hi ha el bloc de pisos on vam anar l'altre dia. Ho veieu? És veritat, Izami. I, curiosament, en Kikomaru sempre apareix a prop d'aquest bloc de pisos. Sí. Amb això voleu dir que en Kikomaru viu a casa del follet mecànic, oi? I en Kei també hi és. Sí, perquè aquí hi ha el seu tricicle. Ja m'ho esperava. Escolta, com que m'has ajudat, Kikomaru, em sembla que podré actuar avui mateix. Oncle, Mm? una pregunta. Has de conquerir el món sigui com sigui? Fa anys que és el meu somni. I ho faig sobretot pel teu bé. El meu bé? Exacte, pel teu bé. Quan els follets negres hagin conquerit el món, jo seré president i tu seràs el meu successor. I tot aquest món serà teu. Tu i jo en serem els amos. Vaig prometre al teu pare i a la teva mare que et faria feliç. I per fi ho aconseguirem. Aquest somni es farà realitat avui mateix. Eh? Què passa? Mireu, l'ascensor està parat al 13è pis. Això vol dir que en Kikomaru i en Kei són allà. Els nens d'avui dia no saben ni què vol dir prohibit el pas. Izami. Oh, això és... És la postal d'en Kikomaru. Ja m'ho imaginava. Ostres, això és maltractar un menor, oi? Què és
això? Que es mou? Bé, segur que no té res a veure amb mi, això. Si no venen a ajudar-me ben a pillar, no arribaré a temps pel sopar de l'avi de la Isami. On sóc? Si ho hagués volgut fer expressament, no m'hauria sortit tan bé. La filla del doctor Hanaoka ha entrat a casa meva a buscar aquell mocós. Quin cop de sort. És l'oncle d'en Kikomaru? Quan diu un mocós, vol dir en Kei? On és en Kei? Kikomaru, ajuda'ns! En Kikomaru és un bon ajudant. No et farà cas. Un ajudant? Els follets negres! O sigui que l'oncle d'en Kikomaru és... El follet mecànic! Ostres! A veure, es pot saber com sabeu qui és el follet mecànic? Bé! Ens ho ha dit el Shinzengumi. Sí, exacte. Molt bé. Veig que us hi enteneu força bé amb el Shinzengumi. Tinc una idea. Us faré servir per parar-los una trampa. Una trampa? No li podem dir. Calleu! Mireu bé el que passarà ara! M'he transformat! Oh, no! Kikomaru, posa en marxa el sistema. Per què dubtes? Kikomaru! Això es mou! Què passa? Què passa aquí? Ja està, es mou! Es mou? Kikomaru, què passa? Ara ho veuràs. Ja està acabat. El sistema mecànic definitiu del follet mecànic, el follet gegant. Ja està acabat. Vinga, a lluitar, follet gegant! Una presa? Sí, destruiré la presa amb el follet gegant i provocaré una gran inundació. I per què ho vols fer, això? Per fer sortir el Shinzengumi. Derrotaré el Shinzengumi i els prendré les seves 3 armes. I em convertiré en el cap dels follets negres. Aquest home s'ha begut l'enteniment, s'ho fa tot sol. Actua a la desesperada perquè sap que és l'última oportunitat que té. Vinga, lluita, follet gegant! Derrotarem el Shinzengumi i conquerirem el món! Kikomaru, sisplau, atura el teu oncle! Kikomaru! Kikomaru, sisplau! M'has decebut, Kikomaru! Kikomaru! La noia ninja ja és aquí! Què? Noia ninja! Com ho sabies que érem aquí? El plànol te'l vaig donar jo, no te'n recordes? Sí, per què no venies abans? Deu haver esperat el millor moment per actuar. Ostres! Som-hi, nois! Sí! El drac és la marca de la justícia! Mentre el mal recorri el món, el destruirem en nom del cel! Shinzengumi! Endavant! Què? Què? Vosaltres sou el Shinzengumi? Exacte! Isami! Tinc un hostatge! Estàs bé, Kei? Arriba just a temps, noia ninja! Què? Vinga, rendeix-te d'una vegada! Això mai! Isami! Ara s'ha girat la truita. Oh, no! No us mogueu! Si ho feu, la Isami Hanaoka morirà. No patiu. No destruiré la presa si em doneu les vostres 3 armes de Shinzen. Què? Si me les doneu, no faré mal a la Isami Hanaoka. És un tracte. L'accepteu? No, no els hi doneu! La luminotita no es pot fer servir per actes malèfics. No aconseguiràs res! Isami! Ets molt malvat! Sí, és veritat, sóc un paio molt malvat. Per
complir la promesa que vaig fer als pares d'en Kikomaru, faria qualsevol cosa. Au, vinga, entregueu-me les armes. És el meu últim avís. És perillós treure's l'armadura durant el vol. És perillós. Kikomaru, es pot saber què fas? Us ho diu a tots! Vull que desaparegueu! Què? Estimo molt l'oncle i també estimo molt la Izami. No sé qui m'estimo més. Si no puc triar, si no puc triar, si no puc triar, vull que tot quedi destruït! Això és... l'espasa? Ja està, ja tinc tot el poder del Shinzen Gumi! No et deixis anar! Què? No et deixis anar, Kikomaru! Izami! Kikomaru! Podem ser bons amics! No diguis que ens vols destruir! Vinga! Vinga, Kikomaru! Vinga! Aquesta espasa no em farà cap servei. He de capturar el Shinzen Gumi! Oh, ens hem salvat! Oncle! Follet mecànic, estàs bé? Tot s'ha acabat. Què? Tot s'ha acabat. La meva lluita s'ha acabat. El meu somni de conquerir el món s'ha esvaït. Sakuramaru, Ayame, ho sento. Ho sento molt. Oncle, el meu somni no s'ha esvaït. Kikomaru. Fabricaré joguines i jugarem junts tu i jo. Sisplau, no decebis en Kikomaru. És realitat el seu somni. Sisplau! El somni d'en Kikomaru, és clar. El somni d'en Kikomaru. Adéu! Bona sort! Pare, quan podrem tornar a viure junts, tu i jo? A veure... Com tornarem a casa des d'aquí? Ostres, li hauríem d'haver demanat que ens portés amb ell. Ei, torneu! Què us passa, nois? Em sembla que haurem de tornar corrents. Així, porta'm a Colliver. Kikomaru, sisplau, espera'ns! Ostres! El Follet Daurat ens ha enviat una carta de desafiament i la Raichi ha tornat de Hong Kong per lluitar amb mi. Sembla que es posin d'acord. No us perdeu el pròxim episodi, el repte del Follet Daurat.